Ei, petit agricultor, benvingut a un nou vídeo d'aquest canal. I com ja vau veure el vídeo del dimarts passat, crec, jo ho estic gravant tot el mateix dia, però el dimarts passat ja vau veure el vídeo que vaig anar a Noruega. Allà, clar, estic a Noruega, vaig anar a Oslo. I allà vaig anar a un supermercat i vaig comprar diverses coses que em van semblar estranyes i coses típiques, vale? Per exemple, i anem a provar diferents coses, algunes me les han recomanat i unes altres les vaig veure jo. Així que anem a començar. Hi ha com diferents menjars i una beguda. Crec que això de sempre al final, que això no sé què és, crec que és un rotllo Sprite, no sé, ho vaig veure un 7-Eleven i no sé, em va sorprendre, vale? Anem a començar per lo que més ganes tinc, que és això, que ho vaig traduir, crec que són com uns snacks de peix sec, no sé, crec que això no ha d'estar molt dolent. Els preus de totes les coses no us les posaré com a tal, perquè només tinc les preus d'unes coses que us les diré. Això no són des del tiquet, si ho trobo us ho posaré a l'edició. Això té una fortor. A petits agricultors no està dolent, està bo, l'únic que és com sec. Puntuació, perquè anem a apuntar tot, li poso un 6 sobre 10. Dolent no està, però tampoc és per tirar coets. Petits agricultors, més coses. Això, no, vinga, això ho anem a deixar més endavant. Vaig entrar a una tenda de souvenirs i vaig veure que venien embotit de... A veure... Això és de reno, d'un alce, crec que és això. Això deu ser un cérvol, un dir, i de ballena. Jo crec que anem a començar pel de reno. No sé fins a quin punt això és de veritat el que diu, o realment és esto. A veure, té fortor, Això hauria de fer en pa. Està bo, però li poso un 2. Tampoc. Està bo, però d'un 3 no passa, no m'ha agradat. Va. Vinga, crec que anem a aquest, al d'Arce. A veure, el color no és molt bo, és color negre. L'altre era... Quin era l'altre? L'altre era un color griset, rotllo morcilla, però això és un color més negre que la morcilla per mi. Mira que la morcilla és negra, però és que això és més negre, A veure. Buah, ja té una olor que no acompanya l'olor d'això. Cap endavant. Aquest no sé per res. Aquest li fico un 5, perquè no sé per res. I tampoc té fortor. L'altre sí que tenia fortor. No. Un 5. Dàtils amb sabor gominola. Vale, buah. Quina necessitat hi havia d'un dàtil fer-li això? Entenc que això dolent no ha d'estar. És que petits agricultors, això no sap a gominola, això sap a fluor. Sabeu quan el dentista et ficava fluor? Potser és el que sap això, a fluor. Petits agricultors, sisplau, doneu like, subscrivir-vos i comenteu si penseu que el que estic fent, perquè això ho estic fent per vosaltres, perquè avui tinc un contingut de qualitat, però això és dolent. Buah. Com el menjar a Catalunya no hi ha res, petits agricultors. Vinga, ara anem a provar el que més ganes tinc, que és el de ballena. Que per mi... No, això té més color morcilla que res. A veure com és el de ballena. Buah, ja comencem amb les fortors un altre cop. Buah. Vinga. Cap endavant. Això per vosaltres, petits agricultors. No sap per res. No m'ha sapigut de res aquest. Un 4. 4 sobre 10. Això no l'he ficat. Això un menys 10 sobre 10. Això no ho compreu, petits agricultors. Això és el pitjor que hem provat avui.
Us juro que això és el pitjor. L'Smash aquest, això són com uns cons de xocolata. A Espanya hi ha una cosa que són els 3Ds, que jo mai he sigut fan, que són uns conillos, i Mercadona crec que també ha el seu. Això ha d'estar... Ah, no. I això és com el mateix però amb xocolata. Entenc que això està bo. Esperem. A veure. És el que us he dit. Han agafat la patata que tenim a Espanya, la que és 3D, que és això, és un cono, que això ho fiques per... és una patata, doncs l'han muntat de xocolata. No està bo, està bo, dic, no està dolent. Perquè m'agrada el contrast de patata, però amb xocolata. Un 9. Jo això li poso un 9. Ara anem cap a això. Sort que he comprat aquest perquè hi havia uns packs com més grans, que eren l'embotit sencer, i he dit, i el volia comprar, però he dit, millor anem a comprar rodanxetes, perquè mai saps. Ah, això sí que tinc preu, això m'ha costat 179. Una, perquè m'han fet un pack. És un pack que era una, no sé quina concreta, ha costat 79, i les altres han costat 179 corones. Que la conversió crec que la conversió sortirà a 7... la conversió deu sortir a 7 euros un i l'altra a 17. Ara en conversions ho estic posant perquè jo vaig a les conversions una miqueta d'aquella manera. A veure com sap això. Buah. Buah. Un tos, això està dur. Això sí que té fortó. Buah. Vinga, petits agricultors, anem ja per l'últim, que això no ha d'estar dolent. Aquí venen formatge amb pasta de dents. O sigui, és com el pack de pasta de dents. Això en teoria... Això que s'obre així... Vale. Això en teoria és formatge sabor bacon. Ah, que té tropezones. Dóna'm paciència. Això està bo, però té regust. Això, mira, jo crec que això li ficaré un 8, perquè de tot és el menys escarós que he provat avui. Aquestes dues coses per mi han sigut com les millors. Tot l'altre no ho compreu. Petits agricultors, us he fet aquest vídeo perquè sapigueu el que no heu de comprar quan vingueu aquí. Això és molt bo. Però això ni per això m'ho compreu. Ja anem a això, que jo crec que això ha de ser el més normal que hagi comprat, que jo crec que això serà com un Sprite, no? Sí, és Sprite. És Sprite noruego. Això li fico un 10 perquè és el més normal que acabo de provar. Vale, petits agricultors, espero que aquest vídeo no sé si li fic molt entretingut. És el primer vídeo que faig d'aquest estil. De tot s'aprèn, petits agricultors. Però això sí, petits agricultors, si algú és un expert en Noruega, que sé que als comentaris sempre hi ha experts en qualsevol cosa, i em diu, això ho has de provar, això no ho has provat, o algú em vol fer alguna recomanació, podem fer una segona part sense cap mena de problema. Però sí, comenteu sempre amb respecte, doneu a seguir, like, el que us doni la gana, compartiu amb el vostre tiet, avi, amb qui vulgueu, però sempre amb respecte. Dit això, petits agricultors, fins una altra. Petits agricultors, i m'oblidava, recordeu, a vegades provar nou menjar pot ser guai, o potser no, però en aquest cas crec que ha sigut guai.